Hola, bon... avui és dijous, d'acord? I has de donar-li la benvinguda a Imma Rastrero, que ha vingut a parlar dels dies de la setmana. Fes-ho amb accent català, però molt català, de les Terres de l'Ebre, com si fossis d'Amposta. Home, Imma Rastrero, benvinguda un dijous més. Avui és dijous, ja ho tenim aquí al mig de la setmana i estem supercontents que vingues a parlar-nos dels dies de la setmana, que això sempre mos anima. A veure, Imma, què mos expliques avui? Aquí estem atents, com sempre, des d'Amposta, escoltant amb ganes. Què tal, Jordi? Te fa gràcia aquesta benvinguda? Bon, sí, clar que sí. Molt bé, ho has fet molt bé. Vinga, ara vaig a parlar amb ella, vale? Me deixes parlar amb ella. Perfecte, Jordi. Endavant, parla amb l'Imma, que segur que serà una conversa ben entretinguda. Ja estic aquí per si em necessites després. Dóna-li amb ganes. Perfecte, gràcies, guapa. Vale, Jordi, o sigui, la setmana passada acabem. Sí. Com se diu? Chat, GPT. Ja, però, home, però li hauries de posar un nom. Ah, no, ella vol que li digui, chat. Jo li vaig dir com vols que et digui. Chat, no? Sí, vale, sí, pues sí, chat, sí. Chat. Sí, no, diu, jo tinc aquest nom i no xata, tinc, me va dir, no tinc sentiments. No, també me va dir, recorda que no tinc sentiments. Vale. Per si, al final... Ja, si al final hi ha un, penses que hi ha feeling que no, que és càstig programat. Com a la pel·lícula aquesta de Hair, de Joaquin Phoenix. L'has vist? No. Pues és una pel·lícula que es va gravar fa 10 anys i que està molt a prop a lo que és ara. És Hair, és d'un senyor, un futur utòpic, vale? I que compra una intel·ligència artificial, que és la veu de Scarlett Johansson en la versió original. I que, bueno, se'l posa perquè ell és un home solitari, que no té amics ni res, i a poc, pues, en teoria aquella intel·ligència artificial serveix com el xat de GPT per fer-te d'assistent, però a poc van parlant, i tu la intel·ligència artificial te la fiques amb uns AirPods i vas caminant i vas xerrant, i a poc aquestes conversacions se van convertint en amor. Vale, per part d'ell, evidentment. No, i d'ella. Ah, d'ella també. Ella també. S'enamora, i s'enamoren els dos, però ell s'enamora. Es diu Her perquè és ella. Claro. La pel·lícula es diu Her, doncs la recomano. Està molt bé. I surt Joaquin Phoenix amb cara pues, sempre de trist i de desquiciat. A vegades sempre té la mateixa cara en moltes pel·lícules. Bueno, però, Phoenix, per cert, vas veure Joker, no? Sí. I què? Jo sóc dels que m'ha agradat. Jo no l'he vist encara. Perquè és que l'estan fotent. Però tinc pendent. Ja, però és que al final, jo... De cine entenc, o sigui, de cine entenc lo de m'agrada o no m'agrada, sí. És el que entenc jo de cine, vale? Directament. Però jo ja sabia que volien fer algo diferent. Molt diferent. Llavors, me sobta que els realment seguidors de Joker i de que s'estiguin sorprenent perquè sigui diferent. Això passa sempre a les pel·lícules que han triomfat molt, que han tingut molts de fans, que es pensen que les pel·lícules són seves. Perquè passa en Star Wars. Si Star Wars sempre... Yeah. Star Wars, sempre que ha sortit una nova, els fans, molt fans, els han donat castanya perquè diuen no és Star Wars. Bueno, clar, si vols veure Star Wars, pues mira la que s'ha fet. Claro, però això passa en la música també, no? Quan un artista més actual versiona una cançó de fa anys, és que no és aquella... Clar, és que no ho ha de ser. Clar. És que ha de ser un actual. Altra. Ha canviat d'estil. Bueno, això, Pau Donés ho feia. Yeah. Pau Donés te donava el que era. O sigui, Pau Donés, claro. Tu has comprat Jarabe de Palo? Jarabe això de Palo, és el que hi ha, claro, però quants artistes hi ha que van canviant d'estil per adaptar-se als temps? Ja, pues ja em sembla ja, bé, ja també, està. És que al final... No? I t'anava a fer una altra pregunta, però no, ara no me'n recordo. Ah, lo de l'Eire, que ha marxat de l'Oreja Mare, de Van Gogh? Mare, sí, que la setmana passada no ho vam comentar, és veritat. A què ha marxat? Què passa? S'han dit moltes coses durant la setmana, és què, molt llarg, què jo passa? Crec que ara no és moment de però parlar d'això. Però hi ha bon o mal rotllo allí, al final? No aclariràs. De tres anys, jo l'he comunicat i bon rotllo no n'hi ha, tampoc, no? A veure, jo crec que aquí juga un paper important lo tema fans incondicionals de Maya Montero que demanaven que Maya tornés i l'Eire s'ha sentit ningunejada. S'ha tingut que sentir ningunejada també per part dels que estan allí. No? Això també s'ha comentat, que possiblement la banda no ha estat a l'alçada de contestar. O de fer-li costat simplement i ja està, perquè al final... Ha passat 16 anys, més que l'altre, 17 anys, o sigui... Més que Maya. Claro, és que vaig llegir, vaig llegir un escrit que va fer Roy Galán a xarxes socials, que el recomano, i ell diu, se parla que molta gent s'ha quedat com que l'Eire era la substituta de Maya, però una substituta no està 17 anys. Clar.
Vale? Que ha estat més. I que quan va entrar l'Eire, perdó, la banda, és que la banda va néixer l'any 99-2000, ara no recordo exactament. I ja va entrar el 2008, no? Clar, o sigui, que al final va estar més temps. Que sí que és veritat que va marcar molt una època, perquè a l'inici dels 2000, musicalment, la música espanyola estava molt d'auge i l'Oreja de Van Gogh era un dels grups amb més força del moment, no? I a veure, totes aquelles cançons, ostres, lo que s'escoltaven a tot arreu. És que més se recorden de l'Oreja. Claro, clar, què va passar? Que va arribar a l'Eire i el que es va fer va ser regravar aquells èxits amb la veu de l'Eire, vale? I ja està. Clar, però és que l'Eire ha estat 17 anys. Jo crec que simplement no és cap substitut a l'Eire. Jo crec que no. Ha sigut una segona etapa. I que ha estat més anys. I la veritat és que no... I que a Marta Sánchez no li van fer el mateix amb Olé Olé. Claro. No, claro, ni a Vicky Larraz. Vicky Larraz era la primera. Clar, i després i no estava Marta Sánchez. I a Marta Sánchez no l'han tractat com a l'Eire, l'han tractat a l'Oreja de Van Gogh, claro, los fans. Claro. No. També és que estem en una època molt encarnissada. No hi havia xarxes socials. Clar, perquè estem molt encarnissats en això. T'he de dir que d'això fa més d'una setmana, i jo des que va sortir això ja no m'hi vaig posar massa. Creus que vindrà Maya? No, és que Maya també va acabar molt malament. Amb... Bueno, se va dir. Del que es diu el que és, al final bueno, és que no sabem tampoc. Maya va acabar malament en tots i amb ella mateixa. Claro, és que quan tu passes una mala època, tu t'ho portes al terreny personal i una mínima discussió a un assaig, per exemple... Pues que diuen que la Maya... Bueno, pues que la Maya tenia un problema. Un problema. Sí. És una persona malalta i no passa res. Lo millor és donar-se en compte i buscar solució. Molt bé. Ja veurem què passa. A veure què passa. Bé, dies de la setmana. Hem fet la introducció més curta, encara que no t'ho cregues. Ah, sí? Sí. Que fort. Bueno, és que anem aprenent a fer ràdio, Després de més de 20 anys. Més de 20 anys. No sé quants portes tu. Quants portes tu fent ràdio? Jo porto 23. Vale. Jo 25. I no pareix. Jo vaig fer 25 el dia 9 de gener. Oh, mira. De la meva primera vegada... Que vas agafar antena. En antena. Imagina. Abans vaig estar mesos practicant, perquè jo no he estudiat res relacionat amb això. Però sí, la primera vegada en antena va ser 9 de gener del 99. Pues el 9 de gener, no fem ràdio el 9 de gener, que són vacances. Si no ho celebrem, pel 26. No passa res. Fem un 26. Sí, perquè els 25 els vaig passar una mica raros. Sí? Sí, temes personals fotuts. No, si ho saps, el que passa que no... Bueno, és igual, no tinc ganes d'entrar... Vale, sí, vale. No tinc ganes d'entrar en això, però bueno, de fet que sí, que va ser raro, però no vaig dir res a cap lloc. Celebrarem... Els 26, no passa res. Celebrarem els 26. Sí. Vinga, va! Vale, comencem, 24 d'octubre, avui, Dia Internacional contra el Canvi Climàtic. Ah, mira. Encara que hi ha negacionistes. Tinc una secció, El canvi climàtic, a la ràdio. Que ve Carles Imáñez, científic, que ens parla cada dia de tots els problemes que té el canvi climàtic. Sí. Ai, què més? Dia de les Nacions Unides, també Dia Mundial contra la Pòlio. Ah, mira, és una enfermedad que està molt extingida. Està molt estesa, No, extingida. Bueno, però ja... Però encara existeix i quan te toca és molt xunga, És crònica, al final. Te quedes sense moure't, I és crònica. Hi ha una pel·lícula que es diu... ai, ara t'ho diré... Les sessions. No sé. Amb Helen Hunt. Vale. I va d'un senyor que té polio i, clar, ell no ha tingut mai sexe. I contracta els serveis no d'una prostituta, sinó d'una adequadora sexual, d'una acompanyant sexual, que és la Helen Hunt. I és una pel·lícula que la recomano. Va crear molta controvèrsia, aquesta pel·lícula, em sona. Si és la no l'he vist, però si és la que jo crec va crear controvèrsia en el seu dia. La recomano perquè està molt bé. Perquè té temps, si no m'equivoco, és nova. Sí, no, és... Clar, és parlant d'una època que hi havia molt tabú encara en segons quins temes. Bueno, perquè s'orella despullada, la Helen Hunt, que és una actriu de Hollywood amb una guanyadora d'Òscar. Sí, i també que es parlava una mica de si s'estava... Prostituint. Clar, si s'estava incitant a la prostitució o no en aquesta pel·lícula. No, perquè és una professió. La pel·lícula ho parlen. En fi, bueno. Més coses. També és el Dia Mundial d'Informació sobre el Desenvolupament, Dia Internacional de les Biblioteques. Mira. Que tenim biblioteca nova. Claro. I Dia d'Itàlia. Vale. Itàlia, no Itàlia. Itàlia amb H. No, que m'havia fotut un susto. Demà divendres hi ha 36.000 coses, 25 d'octubre, Dia Mundial de l'Òpera. També del Karate, Dia Internacional de l'Artista. Mira,
Tu ets un artista, Cari. Tots som artistes, a la vegada. No, tots creem. Però que la gent creativa sou artistes, sigui de l'àmbit que sigui. Eh? La gent que té pel carrer te diuen crack, màquina o artista com a adjectiu. Ja, com a... Que, bueno, la millor frase... Què passa, artista? Què passa, màquina? Això... Què passa, crack? Ué, tio, què... Això de crack, a mi em sona... A mi això de crack sempre m'ha sonat com en segones, en plan de... Tot m'ha sonat crack, en segones. I crack, acompanyat en copeta a l'esquena... És com, te n'estàs rient de mi a la meva cara, però tinc una mica més d'educació i no et diré res. Ja, pues a mi no... No et diré que me n'estic adonant. És una cosa que me sento com que, no sé si m'ho estàs dient, tot, quan m'hi diu, què passa, artista? Jo ja t'he dit, lo de... Sí, bueno, a mi lo de crack me... A màquina. És com... De màquina, també, màquina a mi. No, és que màquina no m'ho han dit mai. I lo de artista, abans se dia molt de... S'equiparava la bellesa física, no? És tan guapo o tan guapa com un artista de cine. Película. No ho has sentit mai, això? No, película que recomano, La sustancia, Demi Moore. Ah, vale, ostres, la recomanes, sí? Sí, vale, pues bueno, t'ha d'agradar molt és un body horror. Vale, ja sé, ho vau parlar amb Sílvia Forcadell fa unes setmanes. Sí, però la recomano perquè va sobre el culto al cuerpo i lo que pot provar, que és com un capítol de Black Mirror, eh? Ostres, però... que guai, pues a mi m'agradava molt. I surt una Demi Moore, que és una persona que ha viscut de culto al cuerpo, Demi Moore, perquè totes les actrius han estat, pues, són meses al cuerpo, i Demi Moore és una de les que més. És una de les que més. I a l'entrada de 60 anys pues, li diuen que tu ja no pots treballar d'actriu, fora. I llavors se troba una substància en el que li fa ser més jove. Vale, a partir d'unes condicions que no complirà, perquè si no, no hi ha pel·lícula. Clar, i clar, a partir d'allí parla de la deformació del cos en el, i és tot molt caricaturesc. Com els homes pues, tracten al món audiovisual, la dona exuberant... I, bueno, està bé. Bueno, va la pena voler-la, no? Vale, bueno, me l'apunto. I a més pel fet que la Demi Moore surt allí dient, hòstia, que Demi Moore, que tu has jugat molt i tu has sigut esclava d'aquest culto al cuerpo. Sí, no, que no, però també hem de pensar que s'ha dedicat i en quina època. Sí, no, però, oi, està allà en 60 anys i dius... Ja, sí, no? Dius, igual jo als 45 estic més arrugada. És que pareix de la nostra generació. És veritat, és veritat. Vale, més coses, perquè divendres també és el Dia Mundial de les Persones de Talla Baixa. Ah. També és el Dia Internacional de la Pell de Papallona. Ah, vale. És una enfermedad. Sí, Dia Mundial de les Síndromes Melodisplàstiques. Ni idea. Dia Europeu de la Justícia. És que és irònic això, no? Parlar de justícia en els temps que corren. Bueno, Dia Mundial de la Pasta. També el divendres. Mira, pasta i justícia, agafat de la mà. I Dia Internacional del Xampany, no del cava, del xampany francès. Molt bé, però és el xampany. Bueno, a mi no m'agrada. Jo dic francès perquè crec que sí, és francès, perquè xampany, la xampanya. Sí. Bueno, anem al cap de setmana. A mi tampoc m'agrada massa. A mi no... Massa no, és que no m'agrada. Dissabte, Dia de la Consciència per a la Comunitat Intersexual i també Dia Mundial de la Sogra. Això el dissabte. Sí. Que perdo, escolta. Bueno, també hem de dir que estem a la setmana de l'octubre trans. Sí, octubre trans ara mateix. També passem al diumenge i acabem la setmana, bueno, acabem la setmana esta, mos queden els dies de la que ve. Dia Mundial del Patrimoni Audiovisual, Dia Mundial de la Teràpia Ocupacional, important. Dia Internacional de la Correcció o Dia del Corrector o Correctora de Textos. Mira, també la línia roja esta que sempre fa ràbia quan escrius al Word. I Jornada Mundial de les Missions o Domun. I a més, també és el dia del canvi d'hora, este dissabte. Ai, no vull. Ara no sé. Sí que es fa. Sí que es fa, sí, això ho tinc clar. Però que no tinc clar si s'avança o s'atrasa l'hora. S'avança. S'avança perquè es farà de nit més pronte. Vale, és que sempre ho he de pensar molt, això. Sí, no, perquè a les 5, ara és de dia. Però si t'avancen este 5 a les 6, que ja és de nit, pues a les 5 noves ja serà. Saps el que t'ho vull dir? No, crec que s'atrasa, 5... No. A les 6 és de nit. A les 5, si ara... A les 5 d'avui... Jo diria que s'atrasa. Si a les 5 d'avui... No, si a les 5 d'avui s'avança. Espera. Que t'ho dic jo. Bueno, doncs ara ho comprovem, perquè jo crec que no. Vale, preguntaré a la meva amiga. Claro, és que jo vaig més lenta que tu. Una pregunta. En octubre, ¿se avanza o se retrasa les hores? En Europa. Ara contesta, que s'està buscant ella. Claro. En octubre en Europa se retrasa horas.
Esto ocurre el último domingo de octubre, cuando pasa de ser horario de verano a horario de invierno. A las 3 de la mañana se atrasan los relojes una hora. Ay, pues atrasan, se atrasan. Claro, porque si ara... Claro, claro, si ara claro. És a les 7 calla, calla, i algo calla, calla. De nit... Ai, serà a les 6 i algo. Clar, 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 que malament... No, no, però no passa res perquè jo m'he de trencar una mica el cap, eh? Quan... Pues... I mentre tu ho explicaves... T'ho he dit amb una seguretat tan... Bueno, però supina. Que, ei, que, però que, escolta'm, però que quan quina s'arriben les coses amb aquesta seguretat sirviendo coño, sí. Pues resulta que no passa res. Que no, que no, que vaig, que vaig, que... És la teua raó. He quedat com un hipòcrita. És tu raó. He anat aquí... Vale, deixa-ho anar. Dilluns, passem al dilluns 28 d'octubre, Dia Mundial del Judo. Ah. I Dia Mundial de l'Animació, també. Ah, vale. Te sembla bé, no? Animació de dibuixos o d'animació de gent que anima? Animació de dibuixos. Vale. No, no ho sé, no ho sé, la veritat. Vale, vale, vale. Te dic lo que... Que hi ha gent que es dedica a animar... Ja, ja ho sé, animació sociocultural, sí. Per exemple, i s'estudia també per això, eh? Sí, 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 sí. Vull dir que existeix. Què més? Ah, sí, dimarts 29, ja quasi acabem, eh? Dia Internacional del Gat als Estats Units. Però, bueno, jo crec que això ho extrapolaria a tot arreu. És que el Dia del Gat crec que el vas dir fa poc, tu en un altre... Una... És possible, perquè, bueno, que hi ha coses que se celebren a un lloc i a un altre no, i a un altre data, bueno, en fi. Bueno. També Dia Mundial pel Decreixement, per la disminució. De què? No sé. Dia Internacional de les Cures i Suport, de los Cuidados. Vale. Dia Mundial de l'Ictus, també el sí, el dimarts. Cada vegada més gent, eh? I Dia Mundial de la Psoriasi, que també diuen que molesta moltíssim, eh? Sí, pica, dic que pica molt. Què més? Dimecres, Dia Mundial del Fisioculturisme i també del Diable, perquè recordem que dijous és Halloween. Oh, ja és Halloween? Claro, d'aquí una setmana que ve ja. Halloween. Divendres festiu, això m'agrada. Claro, jo l'he passat ja el Halloween, perquè vaig anar fa dues setmanes. Ja, home, però el 31, castawin, no? És castanyada, és castanyada. És que, a veure, claro. Que si va estar calor, també castanyes no vaig dir això, eh? Bueno, jo a mi no m'agraden massa, les castanyes. Ni els panellets, a mi els panellets tampoc m'agraden. A mi els panellets els trobo, ho sento, que per gustos los colors, eh? Home, claro. Però els panellets sempre ho trobo molt pastós i molt dolç. Claro, jo la veritat és que panellets la majoria d'anys no en menjo, perquè tampoc no... No, no, o sigui, hi ha dolços d'altres èpoques que els... Que estan que, més. No és que m'agraden, és que els necessito, com per exemple a Setmana Santa, la mona. La mona, o però els torrons. Però de la mona d'aquí, de pa de brioix, és que no sé què és, ara ho diré malament, sí, de brioix, però ja m'has no? entès. Sí, m'agrada esta. Però la resta de l'any, pues, si no menjo torrons, no passa res. Si no menjo, a part que m'agrada el de xocolata i poc més, vull dir que tampoc no té massa, no. I el tema panellets, pues, bueno, el boniato sí que menjo, però és que menjo tota la tardor, diria jo. O sigui que Ja està. Tampoc té massa secret. Pues no. I que queda un altre dia i ja està. I no sé si hi ha alguna cosa més. Avui me despedís també la no, chat? No, o tu? Avui tu? Te despediré jo. Vale. Perquè demà... No, demà no és Halloween, la setmana que ve Halloween. La setmana que ve. La setmana estem... que ve mos veurem i... No, la setmana que ve no, perquè la setmana que ve és Halloween. No, però el festiu és divendres, dia 1. La setmana que ve treballem 4 dies, la gent que treballem de dilluns a divendres. Ah, o sigui, el dia 31 és festa. No, és festa l'1. Ja, si et vols agafar un dia de vacances que tingués pendent, jo aquí ja no entro. O un assumpte propis, o una cosa d'aquestes per fer 4 dies, però escolta tu, és cosa teua. Podria fer com els alumnes. Que també et diré una cosa, però en aquest tall, que jo assumptes propis m'esperaria al desembre, que Déu-n'hi-do, com cau el pont de Nadal i tot això. Sí, és gran. No m'he fixat encara, jo aquestes coses no les miro, hasta que m'arriba. Jo sí que les miro, i a vegades en massa temps i massa ànsia, per això que crec que val la pena, espera't. Serà festa. Si tens dies pendents, espera't a Nadal. Tinc dies pendents, i no com els alumnes de l'institut, que cada divendres s'agafen una vaga que ni els va no, ni els no ve. No es fan en dijous abans? No, es fan els divendres. Uala. Per empalmar-ho. Ja porten dues setmanes seguides. La setmana passada era per la violència policial, l'altra era per la guerra d'Israel, sí. Però si les tenen divendres, que després jo no veig cap manifestació que ha puesto. Ja, però saps què passa? Que, o sigui, abans... I són alumnes que... Ja, abans eren dijous... Per empalmar, i el divendres això, no. I fes pont. No, pont no, divendres havies d'anar a classe, però eren en dijous perquè no passés això. Perquè si no, si tu, per exemple, estaves estudiant gent d'aquí que estudiava fora, no? Que estudiava a Barcelona, a Tarragona, on sigui, què passa? Que baixaven, llavors si es feia una concentració no anava ningú. Si es feien dijous, com que igual s'havien de quedar, la majoria potser perquè volien sortir dijous a la nit, i aquí ja no entro. O divendres tenien classe, pues llavors... Pues no, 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 els fan els divendres...
coses que tampoc bé, ni els va ni els toca, ja, però també és veritat que si fas vaga, un de l'institut tindria que anar a la manifestació a comptabilitzar si van o no van. Perquè què fa un alumne no anant a estudiar a favor de que no hi hagi violència policial? Has d'anar a manifestar-te perquè bueno, te'n vas de vacances, o utilitzes per anar de vacances. No? Claro, per a dormir. Doncs pues això, estos ja tenen l'horari i el calendari vist sí, a tots. Sí, sí, jo també me'l miro, però no per a estudiar, o sigui, no per a les vagues. Tu per a veure com acabarà el Nadal. Sí, la veritat és que sí, veure com cau estratègia, o sigui, vacances estratègiques, una mica. Imma Rastrero, fins la setmana que ve. Au, adéu. Adéu.